Oh. Això és massa. Blas. Vinga, vinga. Para. Què? Que para pa pum pa pum. Mira. Nyaca. Natatxim i param. Això és massa. Bé, amics, i ara deixem els herois de l'esport. Els deixem perquè tenim alguna cosa que explicar-los. Bé, més que explicar-los, no, algo que vostès han de veure. Perquè s'ho passin bé, i si tenen fred, doncs segur que aquí es posaran una mica més a to. Senyores i senyors, amb tots vostès, Élites Magic Show! Són molt amables. Va, trae la pluma, trae la pluma. Això és massa, massa. Juhu! Piu, piu. Mini-pi. Pa-pum, pa-pum, pa-para, pa-pum, pa-pum, pa-pum. Això és massa. Para-pa-pum, pa-pum, pa-pum, pa-para, pa-pum, pa-pum, pa-pum. Remar aquest rum, mama. Pa-pum, repapa-te'n drum, papa. Pa-pum. Para. Què? Que para-pa-pum, pa-pum, pa-pum. Això és massa. Massa. Para-pa-pum, pa-pum, pa-pum, pa-para. Pa-pum, pa-pum, pa-pum. Ale, hop! Nyau, nyau. Dia-pa! Tata-xin! Para-pa-pum, pa-pum, pa-pum, pa-para, pa-pum, pa-pum, pa-pum. Això és massa. Què? Massa. Juhu! Piu, piu. Mini-pi. I para-pa-pum, pa-pum, pa-pum, pa-para, pa-pum, pa-pum, pa-pum. Això és massa.